Sisca, aquí veiem Arès i Garbells, però potser ens hauria d'explicar la diferència quina és, perquè per ell tot el mateix. Sí, la diferència és de dimensions. Com veus, per exemple, aquest és un garbell, en concret un garbell de porgar faves, i aquí tenim un altre garbell de porgar blat, i aquest és serè. Que aquests empleaven dues persones? Aquests empleaven dues persones i s'empleaven per feines de batre i ventar. I ventar, això, peinada. Exacte, se posava després d'haver fet la batuda, se posava aquí de dins, el producte de la batuda, i s'ha portat amb una peça de fusta en forma de triangle, s'anava remenant de manera que anàs passant per avall. Aquesta, per exemple, que pesa bastant, és una aixada en punta. Té la característica de les aixades, que és aquesta peça, aquest rastrell, que és aquesta peça d'aquí darrere, i acaba en punta perquè serveix per fer clots, bastant profuns. Però ja és una peça que pesa, ja. Que aquesta no és per acabar, aquesta és l'aixada llenyatera, perquè pesa. I d'aquí li ve la dita que suaràs tres vegades. Exacte. Quan fas la llenya, els collons, quan la tragines i quan t'escaufes. Exacte. Quan més bones, quan t'escaufes. Després tenim el càvec, que la pròpia forma de l'eina ja demostra per què, és a dir, per traginar terra, per acumular terra i moure-la. En algunes eines sí que hi ha confusió de noms i això ha estat una de les dificultats que he tingut per al llibre. Aquest, per exemple, creu-me, entre xapeta i xipó i... A Vilafranca li dèiem xipó. Petra també. Xipó és un nom que no està registrat. Per tant, aquí va venir també una certa dificultat. Però sí que és vera, per exemple, a Vilafranca dèiem xipó, a Petra també, però, per exemple, a Sant Joan, si no l'han informat malament, s'ha de xapeta. I nota xapeta... El dèiem en aquesta. El dèiem en aquesta altra. A veure, realment la seva utilitat és la mateixa. És la mateixa, només que... No, queixa res més, oi? Bé, clar, evidentment per la fua... Ja has d'entrecalar un poc, queixa res més. La fua és més ampla, però realment ens trobem amb moltes eines que la seva funció, la mateixa, realment, ben igual que hi haurà i que va, la funció també és, en el fons, la mateixa, però donat el tipus de cultiu, el tipus de feina, s'engafaven a les altres. Sí, potser aquesta per entrecabar, per acostar-te més a les plantes. Exacte, les zones allà on s'arada... Controlen més. Les zones allà on s'arada no pot arribar, com per exemple una zona molt a prop d'un arbre, a prop del camió, això que fan, s'esperaven les eines de mà per moure la terra i matar les herbes. I llavors, galivans... Sí, exacte, que és més... És molt bona de conèixer perquè són aquestes dues punxes. I supos que també deu tenir altre nom, perquè si no, no seria com els altres. Allò que li diuen galivans, altres gavilans i també altres arpellots. Arpellots? Arpellots, sí. O sigui, quan dius que és pitjor que un arpellot, un galivan, creu-me, va, un piropo. I també existeix en la variant d'aquí darrere, també d'una espècie de rastrell, que també servia per tear herba. Amb una paraula. Sí. I la faus? I la faus. Que també encara s'emplea, la faus sí que... Sí, per fer eines petites. Perquè s'aixada... Clar. Per rematar també llocs allà on la falceia, la dalla, no hagués, perquè aquella peça tan gran, no hagués pogut arribar, en la faus aquestes feines més petites se poden fer. Sí, com la manuella. I la manuella, que encara l'emplean també. Sí. Clar, no, però anant com a traçats i tot. És aquesta peça que és totalment de ferro i serveix per fer clots en terra, per sembrar arbres o també ara avui en dia, si se volen fer forats, per fer tancament de finques també. I després, per acabar, aquí tenim uns estarrossadors, que com el propi nom indica és per rompre terrossos. I també anava estirat... Terra triga. Exacte. I també anava estirat per cavall. Bé, Francisca, jove i que tu aquí ho tenc com a clar. I aquí ja hi ha una bona història d'eines, però n'hi deu haver més. Negro Manco, quantes? 118. 118, entenc registrades tu? Sí. Vinga, idò. No m'acabaré de llegir, m'acabaràs d'explicar-se què. Vinga, això està fet.